Moltes gràcies, senyor Bassa. Sent intervenció de grups municipals, en el punt de l'ordre del dia, senyor Espartria. Sí, per manifestar el vot contrari de la CUP, però lloc perquè entenem que si bé és cert que la pagesia és un sector minoritari a nivell econòmic, també és veritat que són els qui gestionen la gran major part del territori de la ciutat, per tant, tenen moltes coses a dir. També entenem i donem suport a les reclamacions del sindicat quan es queixen que qui hagi d'assenyalar el representant de la pagesia siguin les cambres agràries. I això ho dic perquè el conjunt de la pagesia no hi creiem en les cambres agràries, una rèmora que ens ve del franquisme, que no ens aporta res i que no entenem perquè una institució democràtica com pugui ser aquest Consell Assessor hagi de recórrer a rèmores que tots voldríem ja que formessin part del passat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Espartria. Senyor Bassa, sisplau. Bé, el recurs no parla d'aquesta qüestió, si no l'haguéssim argumentat i resolt. Però que vostè la planteja, el fet de les cambres agràries, no cal ser, com vostè diu, una rèmora, és l'instrument que s'utilitza per saber el nombre de representació, el grau de representació dels sindicats agraris. Senzillament per això posar en el reglament del procés urbanístic, que per cert, ningú va al·legar contra aquest punt. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Bassas. Passem doncs a votar aquesta proposta. Vots a favor de la mateixa serien 19, abstencions serien 8. Vots en contra, senyor Montilla. Anem a la Comissió Municipal Informativa de Serveis